Bon dia o bona nit! Hola, sóc l'hàbitat natural del català i si no saps què coi estic dient és perquè no has vist l'últim capítol ordinari. Jo et recomano molt que el miris, esclar, què t'he de dir jo? Que no el miris? Molt bé, Aida. Però, per si de cas, us posaré en context. La llengua és un ésser viu i fa les funcions vitals d'un ésser viu. I com a ésser viu que és, la llengua té un cos amb unes parts complexíssimes. Igual que tenim òrgans que estan formats per teixits, que al seu torn estan formats per cèl·lules, i les cèl·lules estan formades per molècules. Doncs la llengua té sintagmes que estan formats per paraules, les quals estan formades per morfemes, i els morfemes estan formats per fonemes. Molt bé, doncs avui començarem a parlar amb una miqueta més de detall de totes aquestes coses que conformen la llengua. Primer de tot, la cosa més petita que constitueix una llengua són els sons. Bé, en les llengües de signes no són els sons, sinó que són els gestos. Gràcies, Xènia, per ensenyar-me com es diu bon dia o bona nit en la llengua de signes catalana, perquè jo no en tenia ni idea. Però jo em centraré en les llengües que es parlen, no que es gesticulen. És que en el fons parlar no és més que reproduir un conjunt de sons que un darrere de l'altre adquireixen un significat. I a més el reproduïm a una velocitat altíssima. No, de veritat, és que és molt fort. Fixeu-vos en la de sons que hi ha en el bon dia o bona nit. Que deveu tindre el cul pelat de sentir. B-O-N-D-I-A-O-B-O-R-A-N-I 14 sons i un silenci pronunciats en un segon i mig. I no només és al·lucinant que siguem capaços de produir tots aquests sons a aquesta velocitat. També és al·lucinant que siguem capaços d'escoltar aquests sons i interpretar-los a l'instant. Molt bé, doncs la disciplina que descriu els sons és la fonètica. La fonètica es fixa en coses com que la M i la N són sons nasals. I què coi vol dir que són nasals? Doncs que, per exemple, tu pots fer una A, una L o una S amb el nas tapat, A, L, S, però no pots fer una M o una N amb el nas tapat. Això és o una arcada o una cosa semblant, però clarament no és ni una M ni una N. Per això quan estem constipats i tenim el nas tapat parlem com si fóssim idiotes. Dic vos, i del puc dir d'Eda. No, en realitat no parlem com si fóssim idiotes. Parlem sense utilitzar el nas i per això no podem fer els sons nasals, com ho són la M o la N. La fonètica també es fixa en el fet que quan fem una M tenim els llavis junts i quan fem una N tenim els llavis separats. Sí, ara seguirem parlant de M's i de N's, però abans deixeu-me dir que després de la fonètica ve la fonologia, que és una disciplina que va força lligada a la fonètica. La gran diferència és que quan estudies fonètica tot et sembla molt lògic i molt normal. Bé, sí, quan estudies fonètica hi ha el risc que feguis una miqueta el ximple, però tot té sentit. Ja us dic, per fer la M fiquem els llavis junts i per fer la N no, i vosaltres comproveu a l'instant que sí, que és així. Però quan estudies fonologia et passa una miqueta allò de què es van fumar els tios que es van inventar la fonologia. Sí, la fonologia és una ratllada monumental, però no de patir gens, perquè de la mà de la vostra filòloga de confiança fins i tot les ratllades més grans prenen sentit. Quin munt de floretes que m'estic tirant ara de sobte, no? El tema és que la fonologia li repampinfla si quan fem una M tenim els llavis junts i si quan fem una N tenim els llavis separats. Això li és absolutament igual. El que li importa a la fonologia és si el fet que fem una M o una N influeix en el significat del que diem. I ara segurament em direu, doncs quina poca soltada això de la fonologia, perquè és evident que si fas una M o fas una N canvia el significat del que dius. O sigui, no és el mateix dir on, l'interrogatiu, on ets, que dir om. L'om és un arbre molt bonic, amb unes fulles maquíssimes, que en castellà es diu olmo. On i om, per tant, clarament són paraules diferents. Una amb una N i l'altra amb una M. Però imagineu-vos que un amic us vol portar d'excursió a la muntanya. I vosaltres, que esteu cagats perquè aquest amic sempre us fa passar per camins molt difícils, li pregunteu: però per on passarem? Per on passarem? Atents, Ho torno a ficar. Per on passarem? Per on passarem? O sigui, en principi estem fent servir l'interrogatiu on, oi? I hem quedat que l'interrogatiu on va amb N. Però quan diem per on passarem, el diem amb una M. Per on passarem? I no ens estem referint pas a l'om arbre, a aquell arbre tan bonic. Doncs en aquest punt és quan entra en joc la fonologia. La fonologia el que diu és: molt bé, diem per on passarem amb una M, però aquesta M en el fons és una N. Sona com una M, però té essència de N, perquè nosaltres sentim per on passarem i en cap moment se'ns passa pel cap l'om, l'arbre, sinó que entenem perfectament que se'ns està preguntant on, per on passarem. Per tant, l'essència lingüística d'aquest so
és una N, em seguiu? I l'essència lingüística dels sons és el que anomenem fonema. On ets? Això sona com una N i és un fonema N. Per on passarem? Això sona com una M, però és un fonema N. Els fonemes per si sols no tenen significat. Bé, la Nati Peluso sí que els hi dona un sentit. No, però no tocaria parlar de la Nati Peluso ara. Ara tocaria parlar de morfologia i després de lexicologia i després de sintaxi. Però crec que per avui ja n'hi ha prou. Prefereixo que us quedeu amb ganes de més que no pas que us quedeu com si tinguéssiu una xaranga de timbals aporrejant-vos al cervell. Així que al proper capítol ordinari parlarem de morfologia, de lexicologia i de sintaxi. Sona apassionant, eh? Apa, adeu-siau!